Segona volta, però aquest cop al Mercat de Música Viva de Vic, on van actuar de Gruixuts, Ix i Manel. Nosaltres som els Manel i estem aquí aquest vespre a Vic, que estem a, bueno, farem un concert d'aquí una horeta. M'inundes les venes, t'enclaves a l'eix. L'organització d'aquest concurs de maquetes et demana que un cop passes a semifinals, doncs, musiquis un poema, d'escollir entre tres que et donen ells, i després que versionis alguna cançó. Pel que fa a la versió de poemes dels tres que ens van donar, n'hem escollit un que es diu Jonàs. I pel que fa a la versió, doncs, bueno, aquesta nit tocarem la cançó aquesta de la Shakira i l'Alejandro Sanz, que es diu La Tortura. Jo sé que avui el teu cor és meu. Millor que guardis tot això, perquè està fresca amb el carà que t'embruta amb...